Bona nit. Fa 3 anys es va començar a sentir parlar d'una cosa que es deia TTIP. I la veritat és que al principi semblava la típica cosa dels conspiranoics que venen a anunciar la pròxima gran catàstrofe, no? Era com, clar, tu te trobaves algú i te deia al tanto amb això que és la fi de la democràcia i deies, bueno, ja ho mirarem. Avui, 2 anys més tard, i després d'una feina continuada de les organitzacions, de fer xerrades, alguns eurodiputats que s'han pres aquest tema seriosament, tot plegat va anar fent que el TTIP deixés de ser una cosa desconeguda totalment i que cada cop més gent es posés a preocupar-se com exigeix la situació. Fa pocs dies una filtració de Greenpeace va acabar de fer que la llum arribés al TTIP, que els grans mitjans de comunicació finalment hagin obert la veda informativa i es comença a parlar del TTIP. Això és important perquè, com va dir Susan George, que va ser una de les activistes més tenaces per denunciar el TTIP, ens va dir: la manera de matar el TTIP és amb llum, perquè el TTIP és un vampir. S'ha posat molta llum sobre el TTIP, però els vampirs, fins que no els veiem morts i ben morts, no podem donar-los per morts. Per això, avui, a La Clau, continuarem posant llum i continuarem matant el vampir. Comença La Clau. Avui a La Clau farem un programa dedicat a debatre un acord comercial que pot posar en risc molts dels nostres drets socials i laborals. El TTIP, el Tractat de Lliure Comerç i Inversions que es vol signar entre els Estats Units i la Unió Europea, està ara al focus mediàtic. Només fa uns mesos, pocs mitjans alertaven de les conseqüències que aquest acord tindrà sobre les normatives europees, en especial pel que fa a la protecció laboral, del medi ambient i de serveis públics com la sanitat. La filtració de Greenpeace Holanda sobre documents secrets de l'acord ha confirmat allò que els crítics avisaven, l'intenció de les transnacionals d'harmonitzar les legislacions europees amb les nord-americanes. L'objectiu? Reduir la sobirania dels estats en benefici de les grans empreses. Abans del debat, entrevista amb el director de Relacions Internacionals de l'Ajuntament de Barcelona, Pablo Sánchez. Amb ell, sabrem per què Barcelona encapçala la llista de les ciutats que s'han declarat contràries al TTIP i com afecta el tractat als municipis. Comença La Clau. I comença La Clau amb una entrevista, com dèiem, amb Pablo Sánchez, que és director de Relacions Internacionals de l'Ajuntament de Barcelona. Bona nit. Hola, bona nit. Com afecta el TTIP si s'acabés aprovant, que tots sabem que no, però si s'aprovés, com afectaria el ciutadà barceloní? Bueno, si s'aprovés com està ara mateix redactat o la visió consolidada que coneixem gràcies a la filtració de Greenpeace, doncs, home, hi hauria una homogeneïtzació de tota una sèrie de polítiques mediambientals, de polítiques de productes fitosanitaris, que posaria en perill la reglamentació existent a Europa. I, de fet, el que demana els Estats Units, o el que veiem que demana en aquesta filtració, és baixar els estàndards. Això seria bastant evident. Ens caldria veure si hi ha encara un document per veure què demana també, què són les parts no consolidades i quines són les contrapartides. Suposem que en una negociació la Unió Europea estarà demanant contrapartides que no només donen i no agafen res. No és molt suposar que la Unió Europea està demanant contrapartides? No sé, esperem a la filtració, però hi ha tres temes importants als Estats Units que estan bastant en perill i un, per exemple, és la producció local, el Buy America, que està molt extès, les quotes de producció de ser a diferents estats i coses d'aquest tipus que podrien estar en perill. També es parla de la remunicipalització, no? Ara que en molts ajuntaments han entrat forces diferents que portaven en la seva proposta remunicipalització, en molts casos, també s'apunta que el TTIP podria tenir un impacte en això. Si els criteris que estan en la negociació, això no calia
la filtració de nació més afavorida de recuperació reguladora, el tema és que un retorn en gestió directa o inclús un retorn en gestió privada on capitals no puguin tenir accés, una cooperativa, per exemple, poden ser denunciats com un atac a la profitabilitat per part de les empreses. I això tampoc és massa paranoia. Això hem tingut uns quants exemples històrics. A Europa, quan Eslovàquia va tornar al seu sistema de seguretat social directament controlat per l'Estat, va tenir que negociar un preu als que havien invertit, i el cas més greu o més fort, diguem, és la denúncia d'un fons de segurs i d'inversió americà que va denunciar el govern bolivià a l'Organització Mundial de Comerç perquè no podria en el futur investir en la seguretat social quan va ser també nacionalitzada. O sigui, això és un perill existent. La comissió sempre diu que no ens preocupem, però bueno, això ja no és una qüestió de preocupació o no, és una qüestió de que el text sigui legal i sigui vinculant o no sigui vinculant. Barcelona s'ha declarat ciutat lliure al TTIP. Quin és la importància d'això, tenint en compte que no són els àmbits municipals els que estan negociant això? No són els àmbits municipals els que negocien això, perquè són els estats, i els estats mandaten a la comissió, a la Direcció General de Comerç Internacional per negociar, però sí que posa en perill la capacitat dels municipis i de les regions, en molts estats, això depèn de cada país, de poder tenir una política pròpia, de poder, doncs això, renacionalitzar, remunicipalitzar, fer una gestió amb bé comú, etc. I té força que Barcelona es declari, perquè no deixa de ser una declaració. Sí, d'intencions. No té cap força legal, però té molta força política. I això és un tractat de comerç que surt de les qüestions tècniques. Ara mateix el bloc comercial, que és la Unió Europea i els Estats Units, són el 40% del comerç mundial. Ja s'estima que hi ha 15 milions de treballadors que són transatlàntics, que depenen l'un de l'altre, i és 50-50. O sigui, no estem parlant d'obrir les fronteres a Corea del Nord i que comencin a arribar productes que no hem vist mai. Aquí estem parlant d'un acord on la cooperació reguladora és molt important, on els estàndards són molt importants i on la capacitat d'invertir d'un costat i d'altre és molt important. O sigui, i aquí les ciutats tenen bastant a perdre, de la manera que s'està negociant. I que una ciutat com Barcelona, o com Sevilla, o com Amsterdam, o com Viena, facin això, té un pes específic en els seus estats i fa una mica bola de neu. Ara estem parlant que Madrid s'ho està pensant, Saragossa, València, etcètera, etcètera, i quan ja tenim 1.800... A tota Europa, tenim unes quantes també als Estats Units. Als Estats Units és una mica menys... Hi ha menys oposició? Als Estats Units el TTIP és una cosa que està una mica en panyals, diguem, en bolquers. Perquè l'acord que ha sigut polèmic ha sigut el TPP, el Trans-Pacific Partnership, que és un acord comercial amb tots els països asiàtics, excepte Xina, on fan exactament el mateix, on baixen estàndards. Però aquí el que baixa estàndards és Estats Units en relació a uns quants països asiàtics. I de fet és un tractat que ha sigut... que ha arribat a la conclusió, però que encara no ha estat ratificat ni al Senat ni al Congrés, perquè hi ha una molt forta oposició. I, de fet, als Estats Units l'oposició contra el TTIP comença ara, diguem, perquè hi ha una gran oposició a TPP i ja es veu com una unitat. Però és una mica la mateixa cosa amb l'acord amb Canadà. Després parlarem a la tertúlia de l'acord amb Canadà, perquè és un dels grans oblidats. Però pel que fa a la filtració de Greenpeace, ha suposat un canvi important. Bueno, qualitatiu, quantitatiu, és difícil de dir. És veritat que la cobertura mediàtica a l'estat espanyol ha sigut molt... Perquè ja havia hagut filtració. Sí, sí, hi ha hagut... Wikileaks va filtrar una part, Xnet va filtrar també una part, però fa falta una mica de massa crítica de filtracions. Hem tingut dues filtracions del tercer acord que s'està negociant, que és l'acord de serveis, TISA, i d'aquest no parla ningú
ningú perquè encara és més tècnic. Però bueno, ha sigut una mica la bona filtració al bon moment amb la bona informació, perquè són documents consolidats i de fet la gota que ha fet que el BAS ja no pugui aguantar més és que va en contra de tot el que la comissió porta dient des de fa 6 mesos, quan realment han començat a respondre. Han fet una ofensiva, no? Mediàtica. Per rentar la... De charme, que se dice en francès. I llavors arriba... Clar, una cosa que dius, bueno, això... El seu estat mentint. Massa bé, massa en línia amb el que esteu dient, no us preocupeu, estem fent un esforç de transparència, no cal exagerar... Aquesta ha sigut la línia de la comissió des de fa 6 mesos, enviant els negociadors a parlar amb la gent, a fer actes públics, que està molt bé. I, de fet, la comissió comença a moure's i a mostrar coses i a ensenyar i a publicar la seva oferta després que l'oferta sigui filtrada. O sigui, és una mica un joc, no? Si tu no filtres, no et donen res, després filtres, es fan l'ofès, després comenten en privat, bueno, això ja ho sabia tothom, etcètera, no? També si tu filtres fa 3 anys uns documents que, en fi, no és un article del diari, no? És una qüestió, són quadros... Clar, la filtració aquesta arriba en un moment també en què la societat ja està atenta, no? Sí, també... La terra ha sigut treballada per milers, no hi haurà cap persona que sigui capaç de dir quantes, de reunions públiques, de petits actes, de manifestacions... Ara parlarem amb la gent de la campanya. I això és un terreny que està abonat perquè aquesta filtració en aquest moment a una organització que té un eco mediàtic com és Greenpeace... Que no s'havia manifestat fins ara. Vull dir, va ser una mica sorpresiu el fet de... Sí, sí. Bueno, no, desconec si a Holanda Greenpeace és l'organització que estigui capdavantera de la campanya, no ho crec. Els Amics de la Terra holandès, per exemple, sí que són molt actius, es diu Milieu Defensi, però Greenpeace no és l'organització que et porta centenars de persones actives a diferents pobles i ciutats que facin el treball del terreny, no? Van una mica a cop mediàtic, benvingut sigui el cop mediàtic i esperem que això serveixi perquè ja, diguem, es posin a treballar. Pot haver-hi noves filtracions? Segur, segur, sí, sí. De fet, pot haver-hi filtracions d'altres parts de la negociació o d'altres propostes. Estem a la 14a ronda de negociació i els temes poden avançar, sí, sí, les coses poden canviar. No poden continuar amagant, sembla ser, no? Ni reading rooms, ni, no? Al final, el link... De fet, ha sigut una mica buscada aquesta falta de transparència, perquè l'acord amb Canadà ha sigut molt més transparent, perquè després de cada ronda els canadencs donaven a cada un representant de les estats federats i de les organitzacions que han guanyat el dret a fer-ho a rebre els documents i després es rebíem nosaltres. O sigui, no hem tingut tota aquesta teatrillo italiano tartufero perquè és un altre sistema. Però bueno, ja ho veurem. Hi haurà més filtracions, segur. Doncs et quedes amb nosaltres i us deixo amb les claus del debat que ara tindrem. Parlem quan pronunciem l'acrònim TTIP? Fa prop de 3 anys que aquest tractat de lliure comerç i inversions es va engendrar entre negociadors dels Estats Units i la Unió Europea. L'objectiu? Veure com avançar en la reducció de barreres comercials entre els dos continents. Però per què negociar-ho amb la màxima opacitat? Per què la ciutadania no coneix el contingut d'aquest tractat? Fa uns dies, gràcies a les filtracions a Greenpeace Holanda, sabem que aquest tractat pretén harmonitzar les normatives europees i nord-americanes en benefici de les grans empreses. Són aquestes transnacionals les que participen a les negociacions, les que coneixen el contingut de l'acord i les que volen controlar les noves regulacions. Amb aquest acord, són els estats els que perden sobirania en benefici de les grans corporacions. Fins i tot, podrien ser sancionats per les multinacionals.
Tanmateix, des de fa ja molt de temps, crítics i ONGs alerten de que la signatura del TTIP portaria a la pèrdua de molts drets socials i laborals a Europa. Entre altres, conduiria a la precarietat laboral, al risc dels serveis públics com la salut i a la destrucció del medi ambient. Gràcies a la creixent pressió popular i a les filtracions, estats europeus com França i Alemanya s'han pronunciat en contra de les exigències dels inversors a l'acord. Encara no sabem quin serà el curs de les negociacions i si s'aprovarà el TTIP. Pel moment, més de 1.000 municipis europeus s'han aixecat contra l'acord per considerar que invadirà competències locals. I un altre tractat comercial de les mateixes característiques entre la Unió i Canadà està a punt de rectificar-se. Serà important que el proper govern de l'estat espanyol es posicioni en contra? Hi haurà més transparència en les negociacions finals? Tot això i més ho debatrem a La Clau. I ho debatrem amb els nostres convidats. Ja heu conegut a Pablo, que s'ha quedat i participarà en el debat. Però ara heu de conèixer la Lucía Bárcenas, que és d'Ecologistes en Acció. Bona nit, Lucía. Hola, bona nit. Heu de conèixer també a Fernando Topo, de portaveu de l'Associació Salut i Agroecologia. Bona nit. Bona nit. I Àlex Guillamón, que és membre de l'Associació Entre Pobles. Bona nit. Bé, per on comencem? Perquè aquesta és una de les dificultats, no?, del TTIP, la seva gran enormitat, de per on comencem. Estem en un punt d'inflexió després de la filtració? Heu notat, no sé, ha hagut un programa a La Sexta, ha hagut una portada al diari El País. Estem a prop de matar el vampir o encara no podem cantar victòria? Yo creo que sí, que estamos cerca, pero ya estábamos antes. De hecho, se iba caminando. Esto ha catalizado, ha dado mayor posibilidad, pero ya estábamos antes. Llevamos años trabajando sobre esto. Y vosotros eres de los conspiranoicos, ¿no? Sí, de los conspiranoicos, sí, exacto. Pero en este momento, lo que hay que remarcar, creo, es que hay un padre del TTIP que puede avalarlo, y hay que hacer mucho hincapié, pienso, igual los compañeros lo confirman, que es el CETA, es el tratado con Canadá. Esto no es una cuestión de Estados Unidos contra Europa, sino de las multinacionales, tanto europea como estadounidense y del resto, contra los ciudadanos de todos los países, ¿no? Entonces es un poco más complicado, porque incluso después entran las sucursales y demás, que supongo que ya hablaremos. ¿Está muertito el vampiro? Bueno, ahí se puede decir que ha descarrilado un poco, pero no creo que todavía tengamos que bajar la guardia. Y, o sea, de lo que sí que sirvieron las filtraciones fueron para dar a conocer esos documentos que se estaban guardando hasta ahora, ¿no? En los reading rooms, en los cuartos estos secretos, y que efectivamente confirman lo que llevábamos advirtiendo durante mucho tiempo, ¿no? Que hay una agenda detrás de estos tratados de libre comercio que tienen que ver con la liberalización del mercado y con dar más poder a las corporaciones para sentarse en las mesas de legislación, ¿no? Para legislar, bueno, a nivel europeo. Entonces, creo que esto sí que es algo que las filtraciones nos sirven para evidenciar que lo que veníamos avisando efectivamente no es el camino. No ha sorprendido nada, ¿no?, de lo que allí ponía. Doncs no, la veritat és que no. Jo volia afegir també, parlant de punts d'inflexió, és que això coincideix també en un moment clau, perquè com es ve comentant, la Unió Europea o els negociadors s'han proposat accelerar, diuen, les negociacions per poder arribar a un acord abans que acabi el mandat d'Obama. Diuen, i comentava en un programa a La Sexta fa dos dies, el portaveu de la COE, que si no s'arriba a un acord en aquest termini, la cosa es podria allargar moltíssim, no? Aleshores, aquestes filtracions afegeixen molta més pressió al tema, desmenteixen totalment el relat de la Unió Europea i animen una mica el cotarro, la veritat, sí. Bueno, jo volia dir, o sigui, des del 2013 ha sigut tot bastant curiós i divertit, perquè al principi això era per crear, això era una mesura contra la crisi, no? Crear llocs de treball perquè sí, per família, etc. No? Després els seus propis estudis van dir
cuidadín, no? De fet, hi ha un article d'Economist que posa que els multiplicadors i els mecanismes dels estudis fan que l'astrologia sigui una ciència digna, noble. I després van passar a l'època on això era una qüestió geoestratègica, no? Era al principi el moment de les sancions amb Rússia, no? Bueno, fa una mica més de 2 anys, no? Quan l'ocupació de Crimea, i aleshores vam tenir un exèrcit, literalment, sobretot d'americans, deia esto es la Segunda Guerra Mundial bis. Clar, això té molt poc eco en tota una sèrie de països, sobretot països amb un històric de neutralitat, Irlanda, Àustria. I després van tornar, no, esto es un acuerdo de libre comercio para que todo salga, funcione mejor. No, o sigui, ha anat a mesura que hi ha una resposta social d'algun tipus, canvia el relat. Que això té com benefici que, bueno, ets flexible, però com handicap és que al final no et creu ningú, perquè estàs dient a tothom el que vol escoltar un moment donat, no? De fet, la comissió ara va dient que aquestes ciutats que es declaren contra és perquè no li agrada la comissió, que dius, bueno, tampoc cal fer molt perquè no t'agradi la comissió, però aquí ja, o sigui, estem parlant de coses molt concretes, no? De regulació, de cooperació reguladora, de tribunals d'arbitratge, etc. Ara quan deies que el missatge anava variant i que depèn en quin moment i a on se preguntés, doncs la resposta era diferent. Ara podem veure un vídeo de Santiago Fisas que deia això. Y es cierto que cuando hay un tratado de libre comercio, pues bueno, siempre hay algún sector, y no digo que sea el ganadero en absoluto, que puede tener algún problema. O sea, no sale todo el mundo ganando en un tratado de libre comercio, pero hay que ver la globalidad. ¿Es bueno para Europa o no es bueno para Europa? ¿Es bueno para crear empleo o no es bueno para crear empleo? Nosotros creemos que sí, pero en ningún caso aceptando bajar los estándares europeos. O sea, que sí que el TTIP, pero sin bajarlos, ¿es posible eso? Pues no. Totalment impossible. Resposta sanitària. I a més, hi ha una altra cosa que jo crec que convé tenir molt clar. Me comprometo firmemente a que no vamos a aceptar ningún tipo de cambio. Se compromete firmemente, no, por si no había quedado claro. Él se ha comprometido, pero vosotros seguís ahí raca que raca. ¿Por qué no? Sacolata García Bercero. Sacolata García Bercero, que després el mirarem. Al mateix programa sortia un portaveu del BBVA. Aquí s'està venent un relat com d'una pugna entre els Estats Units i la Unió Europea. Nosaltres mateixos alertem o denunciem la diferència d'estàndards entre la Unió Europea i els Estats Units, per exemple, en matèria laboral, que els Estats Units no han signat el conveni de l'OIT, per exemple, sobre negociació col·lectiva, i que estan pressionant per aquí. Però fa 3 dies el BBVA acaba de treure un informe en el que recomana la supressió de la negociació col·lectiva. Vull dir amb això que, diguéssim, l'enemic el tenim a casa també, pressionant a favor de baixar les regulacions. O sigui, que no hi ha un TTIP bo i un TTIP dolent, no? De totes formes, el mismo eurodiputado del Partido Popular, bueno, del Grupo de los Populares Europeos, afirma que no va a beneficiar a la agricultura, ¿no? O sea, él mismo en su entrevista dice que efectivamente va a afectar a la agricultura. Pero hay que mirar la globalidad. Sí. En Europa, pero es que esto es precisamente una de las cosas del tratado, ¿no? Que cuando hablan, que es lo que llevamos denunciando desde el principio, y no hacían falta las filtraciones para darse cuenta que lo que buscaban no era la reducción arancelaria, por ejemplo, ¿no? Que es lo que puede hacer un tratado de libre comercio y de inversiones, sino que precisamente lo que buscaba era la desregulación, ¿no? Mirar esas regulaciones y esos impedimentos que son los que ponían esas barreras técnicas, como ellos les llaman, al comercio. Innecesarias, además, ¿no? Dicen innecesarias o gravosas, les ponen adjetivos como pesados, ¿no? A las regulaciones que para nosotras son, pues, nuestros derechos, ¿no? Bueno, que siempre juegan con el lenguaje. Son gravosas e innecesarias cuando son derechos, y juegan con el lenguaje incluso en el mismo título. Son sinuosos con el título, porque una vez es acuerdo, otra vez tratado, y van cambiando, TTP, o sea, que incluso a veces no lo podemos ni atajar, pero es libre. Con lo cual, oponerse a una libertad es como, ¿no? Cuando en realidad es hipocresía total, porque no es libre que una pequeña empresa pueda competir contra una multinacional. Y no es libre si después supongo que saldrá el tema de los tribunales
o de la cooperación regulatoria, ¿no? O sea que todo eso se pierde. Y hablan de los grandes beneficios. 1 millón de empleos en toda Europa es un gran beneficio. Primero que es difícil ajustar entre tantos millones europeos que va a ser uno. Uh-huh. Y después que nos toca, en 5 años además. Y además se podría preguntar, ¿y a quién le va a tocar? Sí. Bueno, esto, el argumento es, por supuesto, habrá un ajuste en el sector agroalimentario francés y habrá un ganador y un perdedor. El perdedor será el pequeño, el ganador será Danone y, por supuesto, habrá una correlación para que de esos pequeños productores acaben trabajando en Danone, ¿no? Este es el argumentario que se puede oír en una reunión pública en cualquier momento. Como asumiendo que hay ganadores y perdedores y se especializa en el mundo. Y que el pequeño agricultor saldría ganando de yendo a trabajar a Danone. Sí, o que se especialice y haga una denominación de origen particular que pueda ser defendida, etcétera, ¿no? Eso es un poco el argumentario que puedes escuchar en este tipo de debates. Pero sí, bueno, TTIP es uno, ¿no? Voy a romper una pica en Flandes por TISA, ¿no? Que es el acuerdo de servicios. Uh-huh. Este es un acuerdo de servicios. Aquí no hay inversiones. Servicios entre la Unión Europea y Estados Unidos con los otros países. Este vampiro está más vivo, ¿no? Este vampiro aún está en el castillo limpiando fantasmas. Esto es un acuerdo de servicios sobre cuestiones como protección de datos, sobre Big Data, sobre qué tipo de transacciones financieras se pueden hacer con las tarjetas de crédito, etcétera, ¿no? Por ejemplo, sobre turismo médico. Entonces, cuando la Comisión o el Comisario de Salud dice que quiere un mercado de la salud en Europa, que esto es subsidiariedad, que se supone que cada Estado decide cómo gestiona su sistema sanitario como quiera, cuando un comisario dice eso en un artículo editorial en Político a principios del año pasado, bueno, pues ves que un acuerdo de este tipo es un acuerdo para liberalizar un mercado inexistente, que es el de la salud. Entonces, claro, esto es un poco un puzzle, ¿no? O sea, un comisario dice esto, el otro negocia un acuerdo de servicios donde servicios sanitarios están muy incluidos, TTIP ves que está ahí, las multinacionales farmacéuticas aparecen en la imagen, lo pones todo junto y dices, sospechoso. Ponerlo todo junto quiere decir estar atento, estar buscando, ¿no?, persiguiendo, ¿no?, que es lo que habéis estado haciendo todo este tiempo, ¿no? Sí, o sea, lo que decimos, ¿no?, que no solamente está el TTIP, está el TISA y está el CETA, y bueno, el TPP, que también está con Estados Unidos. Y el hecho de que caiga el TTIP puede hacer que el CETA, que sea una reacción en cadena, ¿o no? No. O cuando acabemos con el TTIP. De hecho, o sea, el CETA está mucho más avanzado, mucho, ¿no?, más avanzado. O sea, el TTIP sigue en la ronda de negociaciones, pero el CETA ya han terminado las negociaciones y de hecho ahora el 13 de mayo hay una reunión en el Consejo Europeo donde se valorará cómo será la firma del CETA, si será un tratado mixto, si no mixto, si se llevará a los parlamentos nacionales o si finalmente se llevará la firma a finales de este año, que es lo previsible, ¿no? Entonces, claro, una cosa son las filtraciones, una cosa es que tenemos acceso a la información suficiente como para saber que estos tratados no benefician a la mayoría de la población y la otra cosa es ver si se va a tomar alguna acción. Y eso veremos también en estas reuniones, el 13 de mayo, veremos si aún así deciden seguir por su cuenta libre, seguir firmando o negociando estos tratados a espalda de la ciudadanía o si quieren, bueno, o escuchan a la ciudadanía y tomar alguna medida, ¿no? Que no se quede solamente en, ya se sabe que hay filtraciones y ahora qué hacemos, ¿no? Sobre la CETA, por eso creo que es importante que deixar clar que per un cantó suposa el perill que hem parlat com el tractat amb els Estats Units, però diguéssim adreçat a Canadà. Ara, per exemple, hi ha un incendi bastant dantès que el Centre Mundial de les Arenes del Dirty Oil, diguéssim, de les arenes bituminoses, que és un dels aspectes polèmics del tractat amb Canadà. Té a veure amb això? La veritat és que jo estic seguint i no sé exactament el que està passant. Llavors no puc dir res, només constato això, no? Però, a més, el problema de ser en si un tractat entre Europa i Canadà és que, a més, Canadà sembla el país més simpàtic, no? Però, a la vegada, dona l'oportunitat que milers d'empreses d'Estats Units que tenen filials a Canadà
a través d'aquest tractat puguin, encara que no estigui funcionant el TTIP, demandar als estats europeus. És la porta de darrere... Sí, sí. $1,000 per una empresa americana establir-se a Canadà... Abans parlàvem de Greenpeace i la seva filtració. Em diuen que tenim al telèfon a Miguel Ángel Soto, que és responsable de portaveu de Greenpeace a Espanya. Bona nit, Miguel Ángel. Buenas noches. Hola, buenas noches. Buenas noches. Explícanos cómo se vive en Greenpeace, porque me imagino que os lo esperabais, pero ha sido un impacto enorme, ¿no? La filtración que habéis hecho. Bueno, yo tengo la información con cuentagotas, puesto que la filtración se origina en un país que no es el nuestro. Y es Greenpeace Holanda quien publica los documentos, ¿no? Aquí hay una persona anónima que, por supuesto, tenemos que salvaguardar la fuente, que es quien se arriesga, quien da el paso, a quien todos tenemos que admirar. Y Greenpeace Holanda lo que hace es poner en una página web, publicar y organizamos un poco la puesta en escena, ¿no? Pero bueno, esta filtración se produce también con fuerte medida de seguridad, incluso dentro de la estructura de Greenpeace, porque tampoco hace falta que todos conozcamos todos los detalles. Porque se había hablado, ¿no?, de la dificultad de filtrar documentos. Incluso había europarlamentarios que decían que ellos mismos tenían dificultades. Estamos hablando de una filtración que debe venir de un sitio muy profundo, ¿no? Bueno, era un secreto muy bien guardado. De hecho, había un compromiso de la Comisión Europea con Estados Unidos para mantener, incluso durante los próximos 30 años, en secreto el transcurso de las negociaciones. Es curioso que esto contrasta con la información que está llegando a la Comisión Europea de que están hablando de transparencia, de publicación, de los informes, de continua comunicación sobre lo que está ocurriendo. No hubiera sido el escándalo que está siendo si realmente hubiera habido una política de comunicación, de transparencia y de puertas abiertas. Todos los europarlamentarios, lo hemos visto en la prensa y en la televisión, se quejaban, ¿no?, de las fuertes trabas, de que tenían que firmar una cláusula de confidencialidad de lo que veían, de lo que escribían. Realmente ha sido... cuando se intenta ocultar algo tanto es realmente porque hay algo que ocultar, hay algo que temer, y lo que los documentos muestran, lo que dicen y lo que no dicen, es muy revelador. Realmente había razones para ocultar, para secuestrar a la ciudadanía toda la información que contienen estos documentos. Ahora Greenpeace está recibiendo muchas presiones a raíz de esta filtración. No. Lo que hemos tenido es un impacto súbito respecto a la atención de los medios. Aquí hay el trabajo constante durante los últimos 2 años de la campaña no al TTIP. Muchas organizaciones, muchos colectivos, partidos políticos, sindicatos que han estado liderando esta lucha, y nosotros nos hemos visto en el ojo del huracán, pero no estamos recibiendo presiones. Yo creo que seguramente la Comisión Europea estará indagando de dónde procede la fuente, la filtración. Nosotros hemos procurado en todo momento no dejar rastros. Hemos tenido que volver a picar, a escribir a todos los documentos, porque sabíamos que esos documentos, los originales, tenían rastros del propietario de los documentos. Y por lo tanto, no tenemos presiones, al menos no sentimos que eso sea así, ¿no? Sin embargo, sí que aparecemos como los protagonistas de una historia cuando realmente la sociedad civil europea desde el año pasado está dando muestras ejemplares de movilización, de organización, de lucha contra el TTIP y también contra el CETA. Hemos visto el año pasado manifestaciones de 250.000 ciudadanos en Berlín, 3 millones y pico de firmas, la reciente cumbre de Barcelona con más de 1.000 municipios declarándose contra el TTIP. Estamos viendo un resurgir de un movimiento europeo en contra de la precarización, de los recortes, del secretismo. Y bueno, nosotros somos una pieza más, quizá estos días, con un poquito más de protagonismo,
pero somos conscientes que hay una lucha detrás muy importante. Última pregunta. Decías hace un momento que lo que se ha filtrado no es todo, porque, bueno, tal vez no todo es relevante o no todo tiene un interés. ¿Esto quiere decir que puede haber más filtraciones? Pues me gustaría poder responder a tu pregunta. Ojalá sea la misma Comisión Europea la que, una vez que se ha destapado el escándalo, sea la que publique, la que dé transparencia al proceso, que no haya más habitaciones, salas de lectura, salas oscuras, sea la misma comisión la que se filtre a sí misma y publique, como estamos demandando, que se publiquen todos los documentos, todas las negociaciones, las reuniones, con quién se está reuniendo la comisión, con quién se reúne la delegación americana, y que haya un debate público entre la ciudadanía para que todos sepamos el contenido y el alcance de las negociaciones. Pero vamos, en cualquier caso, no sé si va a haber más filtraciones. Estaría bien saber con quién se están reuniendo ahora, porque deben estar muy preocupados. No sé si estarán haciendo estrategias para hacer frente al impacto que han tenido estas filtraciones. De todas maneras, te agradezco que nos hayas atendido. Gracias, Miguel. A vosotros por darnos voz. Un saludo. Buena nit. Bona nit. Bueno, reconeixien, no?, aquest procés i aquesta... Clar, quan ha dit no tot és interessant, o... entenem que queda molt per saber, no? És probable que la Unió Europea digui, bueno, va, ara... No. Ara soltaremos todo? No, perquè seria destruir les regles de negociació de l'Organització Mundial del Comerç. O sigui, això s'ha fet així amb l'acord amb Corea, amb l'acord amb Japó, amb l'acord amb Singapur, amb l'acord amb Canadà i amb tots els que vinguin. I així és a TISA, així és a l'OMC i així és com funcionen les negociacions d'acords comercials. El secret comercial existeix. L'altra cosa és posem-lo, parlem, que un acord que posa en perill quin tipus d'inversions o com es fan o com pots reclamar o si estem creant tribunals ad hoc a Nova York o a on siguin, si això es pot fer d'aquest tipus. I firmar un paperet de no pots dir el que estàs escoltant és modus operandi a Brussel·les, a Ginebra i a Washington i a Nova York, a Nacions Unides. Bueno, però aquesta filtració és que algú s'ho ha saltat. Algú ha signat el paperet i s'ho ha saltat. Perquè el tema de... I termino, el tema de... Ja tenim ara mateix el problema que té TTIP i una mica Z és que hi ha massa contradiccions internes. O sigui, ajudem a que aquestes contradiccions siguin públiques, però hi ha contradiccions internes perquè hi ha una part important de la societat, aquells que han treballat per tenir estàndards, diguem, no? El moviment, els verds, la gent que han treballat per uns productes fitosanitaris, agropecuaris específics, ecològics, etcètera, etcètera, diuen, bueno, i aquí comencem a fer massa crítica contra això. Però, bueno, vosaltres alerteu molt, però de vegades hi ha qui diu que exagereu, perquè García Bercero, el negociador de tot plegat, diu això. Me comprometo firmemente a que no vamos a aceptar ningún tipo de cambio en la legislación europea y que, por lo tanto, que la carne hormonada no podrá exportarse a Europa después de que se haya concluido este tratado. El señor García Bercero se ha comprometido. Muy bien. No crees en su palabra. De la misma manera que la comisión se comprometió a que el agua no aparecería en ninguna forma dentro de Z y tenemos el saneamiento, que es parte del ciclo del agua. Ese es el problema de este tipo de promesas, es que yo puedo prometer a mi mujer que la llevo a cenar a un restaurante de 5 estrellas y luego la llevo al McDonald's. Y como no hay ninguna cuestión legal que me coja... Mira, la Comisión Europea ha dicho desde el día 1 vamos a proteger los servicios públicos. Y desde el día 1 le hemos dicho, ¿qué quiere decir eso legalmente? ¿Qué quiere decir proteger algo? ¿Excluir o incluir? ¿Reservar? Esos son tres términos legales que existen en las negociaciones. Proteger es que es darle besitos, pero ¿eso qué significa sobre la gestión, sobre la privatización, sobre la liberalización de un mercado particular? Entonces, estas promesas de la comisión son un brindis al sol.
Y bueno, pues saldrá y dentro de 10 años, cuando tengamos cerdo hormonado, pues estará bien para algún programa decir, ah, García Bercero dijo que esto, pero el cerdo hormonado estará en los mercados. Sí. O sea, yo solamente con el tema de los documentos filtrados, los documentos que se han filtrado son los documentos que se han consensuado, ¿no? O sea, es decir, los documentos que... Todos los demás capítulos que no están es porque se siguen negociando, ¿no? Entonces, es decir, esto también es como que demuestra la lentitud y los problemas que se están encontrando a la hora de negociar ciertos capítulos como el de inversiones, que es uno de los capítulos más controvertidos, ¿no? Entonces, ¿qué quiere decir un documento consensuado? Que las dos partes han llegado ya a ese acuerdo, ¿no? Y eso es como la parte de la defensa también que hace la Comisión Europea, es que siguen siendo documentos vivos que se están negociando, pero realmente lo que ves y lo que es interesante son los comentarios tanto de la Unión Europea como de Estados Unidos, hacia muchos de los capítulos que señalan en la dirección totalmente contraria a lo que dice García Bercero, que él promete que se van a proteger los servicios públicos, pero en las filtraciones podemos ver cómo ya se están eliminando el principio de precaución, por ejemplo, o cómo se está yendo hacia el camino de eliminar todas las barreras técnicas que decíamos antes al comercio, que son las regulaciones las que realmente están impidiendo el comercio, ¿no? Y no necesariamente un cambio de legislación, a veces el proceso. Él hablaba del principio de precaución con los transgénicos o los nuevos ahora que son otros derivados, que la mutagénesis y todo esto, lo que pueden cambiar es el proceso de legalización. Entonces no cambia la legislación, pero sí el proceso. Aceleran, no dan tiempo, puede reclamar la persona, bueno, en este caso la empresa que haya patentado, porque transcurre el tiempo perentorio. Con cambiar los procesos, ya le basta. O sea que en ciertos aspectos, no siempre. Daría igual quién gobierne. Sí, lo que digamos, ha empezado a comentar Fernando es que digamos, hay dos aspectos reguladores de estos tratados, ¿no? Uno que es digamos, más estático, es decir, en un tratado todo el mundo nos imaginamos que va a haber una serie de cosas que se van a desregular en el tratado, pero hay otro procedimiento que es crear organismos como lo que se está llamando el Consejo de Cooperación Reguladora, organismos que además van a iniciar procesos de armonización, de desregulación. Digamos, es como meter en el sistema institucional una especie de troyano que va desregulando. Que un organismo que más de cooperación reguladora le llamamos de cooperación desreguladora. Entonces, habrá dos mecanismos, uno este estático y otro dinámico, que convierte esos tratados en organismos vivos. Será como meter en el Parlamento a alguien, ¿no?, que va a posar en palsa las rodas, ¿no? Un supervisor. Un supervisor. Pero es lo que es, al final, es la institucionalización de la industria del lobby, ¿no? Y la permisividad de las corporaciones de sentarse en la mesa de legislaciones, y eso es un poco al final la lectura que le tenemos que dar, porque siempre van a jugar con el lenguaje técnico. Las filtraciones son 284 hojas con un lenguaje técnico, jurídico y en inglés, ¿no? Y eso es lo que hay, pero lo que la lectura que le das detrás de esto, y en todos los capítulos hay una línea común que habla sobre la desregulación, lo que comentaba Alex, la eliminación del principio de precaución, ningún tipo de protección hacia el medio ambiente o hacia el clima, y vaya, o sea, básicamente lo que está diciendo todo el tiempo es cómo liberalizar el mercado, cómo eliminar el rol del Estado, de la democracia, ¿no?, de las soberanías también institucionales, y dar permisividad a estas corporaciones, que a día de hoy el 70% del comercio mundial ya está en manos de 17.000 empresas, o sea que tampoco son muchas, ¿no? Pero es a estas empresas a las que les va a beneficiar el tratado y con quien se está negociando, porque sabemos que el 88% de las reuniones han sido con estos lobbies, ¿no?, y con estos grandes grupos corporativos, no con la sociedad civil, no con los sindicatos, no con las personas que deberían también estar ahí en la mesa de negociación, porque estamos hablando de no solo comercio, ¿no? Estamos hablando de... No te han invitado, vamos. No me han invitado. El topo tampoco. Parlàvem dels serveis públics. També, no sé, li teniu manía, però Bercero diu això. Bueno, en primer lugar, es evidente que un tratado solamente puede concluirse si los intereses de ambas partes se encuentran una solución equilibrada y una solución satisfactoria. Y, por ejemplo, sabemos sin ninguna duda que para Estados Unidos las exportaciones agrícolas a la Unión Europea son también un interés importante y, por lo tanto, no hay duda de que tendremos que hacer concesiones en agricultura, pero sean concesiones equilibradas y concesiones que, en cualquier caso, tendrán en cuenta las sensibilidades del sector. Ah, no, no eres.
concesiones. ¿Quién define qué es una concesión equilibrada? Claro. ¿Cuál es el mecanismo europeo por el cual García Bercero tiene el sentido del sector para una concesión equilibrada en el sector agrícola cuando la Unión Europea lleva sin remodelar la PAC desde hace ya tiempos inmemorables porque no hay la capacidad a nivel europeo de ponerse de acuerdo de cómo redistribuir las ayudas y cómo rehacer una política agraria común? O sea, me parece de un ligero, es decir, yo me comprometo a que voy a escuchar a los mismos sectores que no llegan a un acuerdo desde los últimos 8 o 10 años en Europa y aunque habrá que hacer concesiones, no nos ponemos de acuerdo a nivel europeo, pero habrá concesiones y así sí que nos pondremos de acuerdo. Vamos, y nadie le dice, oiga... ¿Y usted quién es? Dejé de fantasear en la televisión. Es que no hubo debate. Claro. Porque si no, no m'agradaria acabar sense cridar l'atenció sobre un tema que a mi em sembla important, que és el dèficit democràtic que implica tot aquest procés i que d'alguna manera quasi hem normalitzat. És a dir, realment estem fent una tasca important i tenim la sort que més de 1.800 municipis i regions s'han pronunciat en contra d'aquests tractats. Però a nivell del que és la política, jo veig aquí un gran buit, diguéssim, perquè som gent de la societat civil, jo afegiria de la política i del sector empresarial, fins i tot. Sector de la societat civil, qui estem informant, moltes vegades a la classe política, amb algunes excepcions... Bueno, vau estar al Parlament informant els partits... Però sembla que anem com empenyent, diguéssim, no? Que hi ha com una mandra, diguéssim, o una passivitat. Estem parlant, elucubrant sobre les filtracions del TTIP, però fa un any i mig que tenim el text ja consolidat, acabat, aprovat, del CETA, i no sé quin Parlament ha informat els sectors afectats, quines denominacions d'origen s'han respectat i quines no, quins serveis públics s'han preservat i quins no. Si vosaltres us heu assabentat, no hi ha cap Parlament que hagi informat d'això, no? Perquè arrel de les filtracions, alguns partits han dit que farien d'això. Em sembla que fins i tot en el pacte de Podemos i Izquierda Unida... Pot ser que arrel de que ara això estigui en els mitjans de comunicació, molta més gent ho conegui, que això passi a formar part del debat polític. Pot ser que veiem a Inda defensant el TTIP en prime time. En contra no crec que estigui, no. Però seria tètric el programa de con Inda defendiendo el TTIP. Seria... Però bueno, ahí aconseguiries que millones de persones, no? Sí, s'enteraran. I seria interessant ver la filtració que salga d'ahí. Ahí con las cosas cambiadas. No, o sigui, el fet de tenir 1.800 municipis, regions a Europa que fan un debat als plens municipals, que tens el Parlament de Valònia que diu nosaltres, tal com està avui el text de l'acord amb Canadà, no mandatarem el nostre govern perquè signi, això és un veto que han fet abans, això vol dir que hi ha un cert debat. És veritat que és molt desigual i hi ha països on tens de les 1.800 ciutats hi ha 400 i hi ha països on tens una. Està clar que no hem arribat a un punt on és un debat totalment europeu, però es donen passes. Però Espanya podria ser tema de campanya, per exemple? Ara que anem a la campanya de les generals, creieu que seria desitjable, com a mínim? Sí. Habría que aprovechar la atención mediática de las filtraciones, pero yo creo que los partidos que se han posicionado contrarios lo van a seguir haciendo. En ese sentido, no hay un gran cambio en Izquierda Unida, Podemos, que son los partidos que ya se han posicionado claramente contrarios. Esquerra Republicana también. Esquerra Republicana también, pero el PSOE habría que ver, que la verdad es que de momento no han hecho ningún tipo de declaración y tampoco creo que lo hagan. Y yo creo que ahí está un poco el trabajo que tenemos que hacer, que la atención mediática de estas filtraciones no se quede solamente en una moda pasajera, ¿no? Sino que realmente conlleve a acciones y que conlleve a asumir la responsabilidad de quienes lo están negociando, aceptar que nos están mintiendo y que están negociando los intereses públicos. Porque empezó, ¿no? Después de 3 años que estamos machacando, el primer programa más o menos de alto índice de
que trata el tema fue el de la semana pasada. El Gran Wyoming lo el Gran Wyoming lo ha tocado sí alguna vez, es cierto, pero bueno, así dedicado exactamente sí. Es el único. Pero siempre recuerdo una imagen, Pablo Iglesias le presenta un gobierno armado a Pedro Sánchez, en el mismo discurso llega a decir que hay que hablar del TTIP. Dos veces lo dice. Ningún periodista toma la palabra para preguntarle eso. Se quedan en los ministerios, no se habla de esto. Ojalá, si ahora se vuelve a incorporar en esta campaña, los periodistas tomen y pregunten. Al menos una pregunta, ¿no? Pero no, se quedaban... No sé, que es un tema que como que hay demasiado intereses creados por ahí para que la cosa no salga y no salga de una forma bien completa. Ve que una de las, diguéssim, reaccions més significatives d'aquests dies després de les filtracions ha sigut la del president de França, Hollande, oposant-se, diguéssim, com a mínim al procés actual del TTIP. I això dins del que és el socialisme europeu, esperem que veure quins resultats tindrà o com es mouran. El PSOE també va reaccionar, no? Perquè la seva postura com ambigua, segueix sent ambigua. Sí, o sea, aquí por lo menos sí, es verdad que a nivel europeo hay más contradicciones y hay algunas posiciones más contrarias, pero en el Estado español no han hecho ningún tipo de movimiento, la ejecutiva por lo menos. Hablando de filtraciones, lo que sí que hemos visto es una filtración del presidente en funciones, de Mariano Rajoy, presionando para la firma del CETA, por ejemplo. Cosa que tampoco... No nos sorprende, pero aún así dices, bueno, ahí tenemos, ¿no? La falta también de asumir la responsabilidad. Y en ese sentido, que no es el CETA ni el TTIP, pero también el gobierno en funciones se niega a poner, incluso a abstenerse en el voto que se va a dar ahora sobre el glifosato y otros venenos como eso, ¿no? Todos los herbicidas y plaguicidas que se va a votar ahora la prolongación del permiso del uso del glifosato, y se fue la semana pasada, estuvimos en el ministerio como Ecologista en Acción y con otras organizaciones, y el gobierno en funciones se niega. Y eso también lo recoge en el TTIP, por eso lo relaciono, ¿no? Está todo relacionado. Pero bueno, yo creo que no nos tiene que sorprender tampoco como el vínculo tan fuerte, ¿no? Del sector privado y el sector público, sobre todo en algunos partidos, viendo todos los casos de corrupción que se están viendo también últimamente, los papeles de Panamá, todos estos casos están directamente relacionados con también el interés de querer que estos tratados sigan adelante, ¿no? Porque al final también beneficiaría, pues, a las corporaciones, que es donde también existen las puertas giratorias, ¿no? O sea, tenemos ahí... Con un TTIP en marcha, la mitad de las cosas que hacen que ahora son ilegales, pues pasarían a ser legales. Bueno. Habría que ver. Però sí que hi ha un tema que més enllà de la posició d'un partit o d'un altre, que pot ser una demanda de campanya, i de fet és desitjable, és tenir referèndums. O sigui, Holanda va fer un referèndum per l'acord comercial entre la Unió Europea i Ucrània. Referèndum que va tenir una participació, bueno, que va ser suficient perquè sigui acceptat, i va tenir un 60% dels participants que van dir que no volien un acord comercial amb un país com Ucrània. I era un acord de lliure comerç, molt polític, perquè després de la situació ucraniana, i de fet el que hauríem de tenir són mecanismes d'aquest tipus a nivell europeu, on per una qüestió tan important com és un acord que pot suposar el 40% del comerç internacional, la gent al final pugui ratificar o validar o no. Això no... Bé, això es va proposar, em sembla que es va proposar en el Congrés, no es va aprovar, em sembla que el PSOE i el PP, fins i tot Convergència, es van posar en contra. Suposo que serà una demanda, no?, també, aquesta. El PSC aquí s'ha manifestat a favor. A favor de fer un referèndum sobre el tema. Bé, se'ns ha acabat el temps. Jo crec que el vampir una mica més. Li hem donat una més. Us agraeixo que hagueu vingut i que hagueu estat i que continueu estant els que aneu ficant cops al vampir. I bé, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres, ara tindrem una secció de recomanació de llibres, però abans jo vull recomanar... Hi ha un web
diu de espacio público, el web és, perdoneu que el tinc per aquí, espacio-publico.com. Allà trobareu un debat que es va fer introduït per la Susan George. Heu de posar allà en espacio-publico.com. Es titula "Solo la ciudadanía puede frenar la grave amenaza del TTIP", on Susan George, a qui citàvem al principi, doncs fa una exposició i després hi ha tota una sèrie de gent que contesta. Us ho dic perquè segur que després d'aquesta taula que hem tingut teniu moltes ganes d'aprofundir i seguir matant el vampir i, per tant, quan acabi el programa, no ara, aneu a veure aquesta recomanació que us faig. I ara sí, recomanarem llibres. Què tenim avui, Mar? Molt bon vespre, Albano. Molt bon vespre. Tornem amb la secció Més llibres, i avui hem decidit lligar les temàtiques que hem anat tractant, els darrers La clau, amb un esdeveniment clau que tenim aquest cap de setmana, que és Literal, la Fira Literal, que ve aquest cap de setmana, Fira d'Idees i Llibres Radicals, que té lloc aquest cap de setmana, com deia, a Sant Andreu, a l'antic complex Fabrils de la Fabra i Cots i l'Ateneu a l'Harmonia. Aleshores, per què Literal és una fira única? És perquè hi conflueixen editorials independents que fan pensament crític. Una fira que tindrà al voltant de 60 parades de llibres, sobretot, com us deia, d'editorials, però també vindran llibreries crítiques. Llibres d'aquells que no trobem al Corte Inglés, per dir-ho d'alguna manera. Exactament, és exactament això. I Literal és especial també perquè la noció del llibre, llibre radical, transcendeix l'habitual llibre polític d'assaig que coneixem, però també aposta per la literatura de transformació, que aposta per la transformació social i política. També novel·les que pretenen canviar les coses una mica. I finalment, Literal, com us deia, que tindrem aquest cap de setmana, a part de tenir aquesta part del mercat de llibres, de poder comprar llibres, tindrem també un espai de festival literari amb autors i veus de gran nivell, sempre tenint molt en compte la veu d'això de les classes populars i, ara us explicaré una mica alguns autors que vindran i els vincularem a alguns llibres, d'acord? Dir-vos també que tindrem també una part de saló d'entrevistes, també una part de... una part com més vinculada a la música, concert del Black Music, Literal Black Music, i finalment també un altre tipus d'activitats. Una festa ben grossa, exacte. Doncs bé, com us deia, tindrem la sort de poder parlar sobre la classe obrera a la literatura, per exemple, amb el col·lectiu Somos... Coca-Cola en Lucha, i us hem portat aquest llibre que és Somos Coca-Cola en Lucha, de la Oveja Roja, que és una autobiografia col·lectiva que repassa la lluita de les treballadores contra el gegant de Coca-Cola, Iberian Partners, que el gener del 2014, com bé sabeu, van estar a punt de tancar la fàbrica de Fuenlabrada i van lluitar, i aquest llibre transcendeix l'autoria típica d'una persona, sinó que és un llibre amb autoria col·lectiva fet de reculls d'assemblees, també de whatsapps, de totes les persones que s'han implicat en aquesta lluita. Això el primer. Agafa'l i a veure si t'agrada. El segon, vinculat a la Svetlana Alexievich, que és una periodista bielorussa, que ve a Literal i que Rajver ja treballava amb ell abans que fos Premi Nobel de la Literatura. Però ens portem aquest llibre que es diu Els nois de Zinc, que és un potser dels menys coneguts de la Svetlana Alexievich, però vindrà Literal aquest cap de setmana, el dissabte la tindrem, i ella crea un nou gènere que és la novel·la de les veus, la novel·la de veus. Ella el que fa és fer parlar a la gent comuna per explicar la història, en aquest cas, dels estats de l'antiga Unió Soviètica, llavors aquí es posa el focus en l'Afganistan. Veureu que parlen vídues de soldats propis russos, i una mica intenta trencar la versió oficial, la informació oficial i els horrors de la guerra. Després us hem portat també de la Ingrid Strobel, que serà en videoconferència
el dissabte 14, Partisanes, de l'editorial Virus, que el redita, i és un d'aquells llibres que és molt important perquè treu de l'oblit noms i cares esborrades de, en aquest cas, dones lluitadores antifeixistes, des de la holandesa, per exemple, l'Annie Schaft, o lluitadores milicianes, no?, que aquí lluitaven contra Franco, d'acord?, de Virus Editorial. I té un final, una pila molt interessant amb combatents anarquistes, també. I també us volíem mencionar, abans d'acabar, el Dani Balestrini, que serà aquí, que és una icona molt important del moviment literari, no?, dels anys 70 a Itàlia, que us volíem portar dos llibres més, no?, però mencionar-vos Los Invisibles, que és una narració crònica de les lluites, precisament, no?, de l'autonomia obrera italiana d'aquests anys 70, i que coneix molta gent i que ha sigut un referent a l'hora d'abordar noves lluites. I Sandokan, que és una obra de Laertes, la primera de, com us deia, de Traficantes de Sueño, i aquest segon és Sandokan, que és una novel·la que se centra en la camorra italiana. Aleshores, per acabar amb una novel·la. I finalment, per tancar la secció més lliures, us volíem portar també un... Efemèrides. Aquest el podríem posar en efemèrides, no? Exacte. I que es vincula amb una de les temàtiques que heu tractat, com la Nuit de Vu, en aquest cas centrat, doncs, fent el paral·lelisme aquí a l'Estat. Us hem portat aquest llibre del Viejo Topo, 5 anys de 15M, Movimientos Sociales Construyendo Democracia, del Jordi Mir, que és politòleg i humanista. 5 anys d'aquí 3 dies. Exactament. 4 dies. Ho tenim ja ben a propet. I el politòleg i humanista el que fa és una mica recórrer des del 2011 al 2015 com s'ha anat desenvolupant des de les ocupacions a les places, com s'ha anat passant també de l'eclosió de la PA, no?, de la Plataforma Afectats per la Hipoteca, fins a arribar, des de la seva visió, òbviament, a tot el que han sigut els salts en el terreny més electoral. I amb això tanquem avui. Molt bé, Mar. Ens veiem a Literal. I a Literal, espero, no? A Literal, i tant. I tant que vindrem, i segur que els nostres televideoespectadors, no sé com se diu això, també aniran, però abans de Literal el que faran és agafar el link, com sempre, d'aquest programa i enviar-li a la gent, perquè en aquest cas, a més d'aportar coneixement, estareu matant un vampir. Fins la setmana que ve.